Hola, soc Ferran Torres i este és el meu top 4. Abans de començar, deixeu el vostre me gusta. Bueno, en porteria començaria en Iker Casillas perquè, bueno, vaig viure quan era xicotet i se campionat del món que van guanyar i ell era el porter que, bueno, va fer moltes parades que ens van salvar i decidiria ell. De central, Ayala, perquè és un central que, bueno, que el València ha marcat molt, que li ha donat molt, ha sigut un gran defensa i, bueno, m'hauria agradat jugar en ell. De mig centre, li estiria a Xavi, perquè, bueno, sabem el recorrido que té, que ha sigut un jugador excepcional de millors mig centres de la història i, bueno, ara tinc la sort de tindre-lo com a entrenador. I de davanter, com sempre he dit, és el meu ídol, David Villa. Sempre l'he tingut com a referència quan estava en el València i crec que ha sigut un davanter top. Aquest ha sigut el meu top 4. Espero que vos hagi agradat. Vos llisquen els vostres comentaris.